Hi ha poques imatges que arrenquin tant somriures com aquesta. Boques brutes de xocolata i mans plenes de melindros. La xocolatada popular va ser la primera de les activitats del quart aniversari del bar Tarambana. En poc més de mitja hora l'olla va quedar ben buida i alguns encara es curaven el poc que en quedava per mirar de repetir una segona o tercera vegada. Mentre uns gaudien del ple del cacau, altres descarregaven adrenalina sobre el castell inflable. Demostracions equilibristes, salts d'alçada, escalades i descensos de risc, tot en l'espai limitat d'un castell de vent. Per si alguns es cansaven de tant saltar, un poni els esperava a l'altra punta del pati per portar-los a fer un passeig tranquil pels voltants del barri de Can Serra. A la nit, canvi de registre. Després del partit del Barça, el Tarambana va oferir un sopar d'aniversari i un seguit d'actes per celebrar els 4 anys d'història d'aquest racó singular del poble. El mag de Cardedeu, Xavi Duran, va oferir una vegada més un espectacle de màgia de prop. Envoltat d'amics coneguts i saludats, com diria Pla, Xavi Duran va deixar boca badat a tothom, reinventant el gènere del close-up i afegint tocs d'humor a l'espectacle. El Tarambana ha estat l'escenari de desenes d'activitats durant aquests 4 anys. Actuacions musicals, tertúlies literàries, tallers i fins i tot una sessió de tàpers secs. Un local amb un puntal i una cara visible molt reconegut al poble. Aquí, bueno, fa 4 anys que vam obrir... gràcies a 3 persones, bueno, que a mi em van ajudar molt personalment, que són encenent la Judit i la Pilar, que em van engrescar, entomar aquest projecte. I llavors s'hi va afegir l'Edu, i ara s'hi ha afegit l'Aleix, i no sabem, de moment anem bé, però no sabem quan anem, però de moment estem aquí, celebrant el 4 aniversari. I aquí, dintre aquest local... El Tarambana, lluny de rebaixar el nombre d'activitats, ha programat, entre altres coses, per aquesta temporada, actuacions musicals els dijous i un taller de cuina els dilluns. Després va ser el torn del lliurament de Premis Tarambana. El premi a la millor empresa col·laboradora va ser per a Cerveses al Montseny. El Premi Tarambana, l'entitat de l'any, va recaure sobre Cardedeu Decideix. I Josep Girbau i Raquel Cànovas es van emportar el Tarambana de col·laboradors de l'any. Dos amics del Tarambana i coneguts de Cardedeu van protagonitzar el show humorístic musical de la nit. El duo de Titanes va interpretar diversos temes en clau d'humor i paròdia. Com si fos un déu reclamat per les masses, que en el fons sóc un capullo que només pensa en follar.